Benvinguts a Tots Dansen. Aquest projecte, impulsat a nivell de país pel Mercat de les Flors i la xarxa transversal, arriba a la nostra ciutat organitzat per l'Institut Municipal de Cultura d'Olot i amb la col·laboració de l'Institut Municipal d'Educació i Joventut, dins les rèpliques del Festival Sismògraf. L'objectiu d'aquest projecte és apropar els joves a la dansa contemporània, que la coneguin i aprenguin a apreciar-la. El projecte no pretén ser un espectacle de final de curs, sinó una experiència personal per cada jove viscuda i apresa. La dansa és un bé cultural, present a tot el món, i és tant per a tothom, i és per tant per a tothom i de tothom. Tothom pot ballar i també gaudir del ball dels altres. Tots Dansen, a nivell de Catalunya, és un gran projecte. Un projecte amb la participació de gairebé 1.500 nois i noies de secundària, amb una cinquantena de professors i una desena de coreògrafs locals com a assistents i suport. Hi participen les ciutats de Granollers, Manresa, Mataró, Sant Cugat del Vallès, Vilanova i la Geltrú i Olot. A Olot hi participen els instituts Bosc de la Coma i Cor de Maria. I sobre l'escenari hi veureu ballar 157 joves d'aquests instituts. En aquesta edició, la creació, la idea i l'estructura de l'espectacle és del coreògraf Álvaro de la Peña, amb l'ajuda dels formadors i professors, però també amb la implicació dels nois i noies que han creat moviments propis. És un procés creatiu conjunt, on tothom hi aporta la seva part, el que podríem anomenar com a suma de creativitat. El que veurem al teatre aquest vespre és el resultat del treball, la cirereta del pastís. El més important, però, no és el que es veurà a l'escenari, sinó tot el recorregut que hi ha al darrere, tota la feina que s'ha fet per arribar-hi. Tot va començar el passat mes de gener, amb la formació dels professors d'Educació Física de l'Institut, i ha continuat durant tot aquest trimestre amb el treball a les aules amb els joves. Des de l'ICO i l'IME volem agrair especialment la feina de la formadora local Gés Pedrosa i dels professors dels instituts Bea Roldán, del Cor de Maria, i Joan Descamps, del Bosc de la Coma. També volem agrair la feina dels tècnics del teatre i a la direcció de Sismògraf per comptar amb el projecte i la programació. Però sobretot volem felicitar els veritables protagonistes, els i les joves que han participat en el projecte i que avui ens ofereixen el resultat del seu treball. Ara us demanem que apagueu els mòbils, que us poseu còmodes i que gaudiu de l'espectacle. Moltes gràcies.
tinc aquí també l'àudio. Thank you.
la música de Nerón, vale la guitarra. Otra vez estoy en paro, sin trabajar.
però poca gent les aprofita. Viure és aprendre a aixecar-se. La vida pot ser massa dura. Ballar és com l'amor, mai s'acaba. M'agradaria dir-li a una persona que l'estimo, però no tinc valor. No busques cuentos con final feliz. Busca ser feliz sin tanto cuento. Visc la vida i somric. Viure el moment no és esperar que passi. Crec que ens posen massa feina per a casa. La vida és com un carnaval. Masses deures, quin estrès. Sigues fort, que ser dèbil és fàcil. No m'agrada gens anar a l'escola. Yo era aburrido sin remedio y ella era fascinante hasta el infinito. No me n'en recordo del que somio. Encara que la vida et doni l'esquena, no et rendeixis i digues endavant. Obre els ulls, mira cap amunt i disfruta de lo bo que té la vida. Odio els exàmens. Una guerra contra tu mateix mai és fàcil. Juventud divina tesoro, ya te vas para no volver. Cuando quiero llorar no lloro y a veces lloro sin querer. Disfruta de la vida, no saldràs vivo de ella. T'ofegaria, però la merda flota. Sé que no se sent bé a casa, ni amb ell mateix. M'agraden les coses cares. Viuria 1000 vides per tu. Hi ha gent que es creu que pot entrar i sortir de les nostres vides quan vol, però se n'obliden que no tota la basura és reciclable. No tot és el que sembla. Ignoràs contestar amb intel·ligència. Els amics són per tothom, ningú hauria d'estar sol. Si ves un unicornio en el cielo, avísame. Salgamos juntos de manicomio a buscarlo y seamos felices. L'esperança és victòria. Abans de córrer s'ha de caminar. Em sento feliç, contenta i lliure per una vegada. La vida és només un dia. Somriu i disfruta-la. M'esforço per fer les coses. Ningú pot atrapar la maleïda guineu. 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 Ningú pot atrapar la maleïda guineu.
Gràcies.